Soc en Carlos Almor, tinc 48 anys i soc de Barcelona. Porto 28 anys lligat al món del mollo. Vaig començar al taller, portava una màquina de control numèric, vale, però aviat ja vaig passar a l'oficina com a delineant i productista. Però a mi el que m'agrada és començar amb una peça virtual i al final poder tenir peces a la mà que tu has col·laborat en que es faci realitat, no? Algú que era intangible i al final tens una peça a les mans física. Bueno, en aquesta nova etapa, a Matrix, sí que volia portar la meva experiència com a projectista i després aplicar també el que he après en l'anterior etapa en quant a nous materials i nous mitjans de mecanització.